79 són les exposicions temporals que ha acollit el Museu Picasso des de la seva fundació ara fa 50 anys i totes elles tenen el seu lloc en la mostra número 80 i que repassa un dels signes d'identitat del museu, completar el seu fons permanent amb exposicions temporals que s'endinsen en l'obra de Pablo Picasso i el seu context artístic. En aquest camí destaca especialment la dedicada a les Demoiselles d'Avignon l'any 1988, tota una fita museística. Va portar per darrera vegada, es va poder veure aquí a Europa el quadre de Picasso, també obres que es consideraven influència d'aquest quadre, obres de Greco, de Matisse, de Derain, i també hi havia els dibuixos preparatoris per l'obra, així com les obres que Picasso estava realitzant en aquell moment. Era una exposició molt completa i bueno, que difícilment es podrà tornar a reunir. Des de la primera exposició temporal, l'any 1971, realitzada amb la col·lecció pertanyent al pintor Manolo Huguer, les exhibicions d'obres d'altri han anat evolucionant. Ho han fet, sobretot, en el comissariat, que ha anat adquirint cada vegada més importància, així com en la relació amb altres museus col·laboradors, que s'ha anat fent més estreta. Si no haguessin confiat en la nostra manera de treballar, no haguessin pogut portar segons quines obres i segons quines exposicions aquí al museu. Hi ha exposicions que s'han presentat al Museu Picasso de Barcelona i al Centre Georges Pompidou de París, només en tot el món. Les exposicions s'han enriquit amb els catàlegs publicats que s'han acabat convertint en bibliografia de referència que de la mà de grans especialistes han permès a l'espectador comprendre en profunditat un dels pintors més polièdrics.